Tren amb destinació Barcelona, Estació de França. Propera parada, al Prat de Llobregat. Correspondència amb línia 9 sud de metro. Tren com destino Barcelona, Estació de França. Pròxima parada, al Prat de Llobregat. Correspondència con línia 9 sur de metro. Train bound for Barcelona, Estació de França. Next station, al Prat de Llobregat. Connected to Metro Line 9 South.